No, aquí estem al Teatre de la Presó de Quatre Camins. És un grup que es diu Teatre Dentro, que és com una companyia teatral a dins del centre penitenciari. Hi ha un treball de formació, formació a l'actor, a la qüestió de la tècnica de l'espectacle, de la escenografia, del decorador i tot el que és necessari per construir junts una obra teatral. Fan diverses activitats, una és música, una és ràdio i teatre. I vaig acabar el teatre, que era el més complet. Interessant ho és tot, perquè tot el que no sigui a més, estar en un pati que t'aporta més bé poc, doncs ja és interessant. Tot el que és treballar la teva persona a través d'una persona fictícia ajuda per veure el món des d'un punt de vista que ets tu, però no ets tu. Uf, hòstia, la isla del tesoro. Lo que estamos haciendo es haciendo improvisaciones para ver qué sale de las improvisaciones. Y a través de varias improvisaciones, el director de teatro, Tomás, pues decide cosas, ve desplazamiento, ve los movimientos también. Así que utilitzen metodologies, maneres de fer teatre, d'escriure dramaturgia teatral, que impliquen a tots els participants aquí a dins del centre penitenciari, però també en relació a un grup que està a Barcelona, que treballa amb les mateixes metodologies, el mateix procés, els mateixos continguts i que després es reuneixen aquí al teatre durant 2 mesos per fer la creació final de l'obra. Para soltar, para descargar la energía. Pues porque aquí creen colectivament, perquè cadascun en el seu nivell aporta el seu granet de sorra i enriqueix el conjunt de la creació. Un dels interns del grup ha proposat de treballar a partir de la idea del mite de Platón, del mite de la caverna, que era la situació d'unes persones dins d'una caverna que únicament ven ombres que passen davant d'ells i que pensen que és la realitat. Si me conoces, tío, sabes lo que tengo en la mente. És destruir muros, digamos, intentar crear espai de creació, però també de reflexió compartida. Ajuntar mons diferents i el teatre aquí és l'espai comú, la creació que permeteix a tots de dir sí, que tenim coses que compartir. Y lo más seguro que si todo va bien y salga, pues sí, tengo mi película, tengo mis obras de teatro que yo he hecho con el grupo, ¿no? Y pienso colgarlas, en hacerme una página web, pienso colgarlas y a ver si sale algo de trabajo.